Bueno, guapos, ja tornem a ser aquí. Ara anem a fer un altre plat, que és la tonyina amb escabeig, que el podeu tenir preparat i quedareu molt bé. Farem la tonyina, però també farem l'escabeig a part, perquè l'escabeig igual pot servir per peix que per pollastre. Mentre la Mònica fa la tonyina, jo els hi faré l'escabeig. Hem de menester sal, pebre gra, pebre vermella, farigola, romaní, llorer, alls, vinagre i vi blanc. Comencem. Espera que te la salo i ara la farina si la fas. Primer fregim la tonyina amb l'oli calent, reservem. A part farem l'escabeig, que ens serveix per peix o per carn, o per pollastre, o per el que vulguin. I després ho barrejarem. Quan ho tinguem barrejat, aquest escabeig pot durar una setmana. Ara ja ho vaig fer. Mentre es fregeix la tonyina, vaig a fer l'escabeig. Posarem els alls, que vagin fent. La farigola, el romaní, el llorer, un grapat de pebre negre i sal. Fa goig de sentir l'olor d'aquestes herbes fregides. Tirarem el pimentó. El pimentó és molt delicat, perquè l'haig de tirar, el pebre vermell, l'haig de tirar i procurar que no se'm cremi. És una acció que s'ha de fer molt ràpida, aquesta. Perquè si es queda fregit, amarga. La tonyina es passa poc. Sí, sobretot poc feta. Com que tenim bastant de tonyina i haurem de menester més escabeig, i li afegeixo vi blanc. I ara ja pot anar fent la xup-xup. De fet, ja està l'escabeig. El deixem coure una mica i posarem la tonyina i ja el podem guardar, aquest plat. Jo ja la puc anar passant aquí? Sí. Perquè si no se'm quedarà massa feta. No, ja la pots anar posant. Bueno, és igual. Ja està, el plat. Remena la verga. Ara això que ho deixarem reposar? Ara això ho deixem reposar i s'ha de menjar fred. Millor que es mengés demà que avui. Molt bé, perquè sempre els escabeig són més bons del dia després, no? Sempre. O reposats unes hores. Ara l'hem emplatat, però recordem que s'ha de menjar molt fred, aquest plat. Sí. Ja està. Aquí us deixem el plat de tonyina amb escabeig i esperem que us agradi molt. Però penseu que s'ha de menjar com més reposat millor, almenys 24 hores, eh?